Molt bé, moltes gràcies. Són casualitats que la presentadora i els conferenciants se coneguin. També són casualitats que tinguin afeccions semblants i algunes dissemblants, òbviament, no? Però per una persona gran és un orgull que una persona jove relacionada amb ell pugui participar conjuntament a un acte. Jo sé que ella posa molt espiguit sempre per convidar-me i jo també li dic, pensa que se poden malinterpretar les coses. No la malinterpreteu. Jo he vingut a parlar-vos, és a dir, venc una mica, com sempre, una mica amb por, perquè ni sé les expectatives vostres en relació a la que seria la meva intervenció en aquest curs. Sé que vosaltres coneixeu o començau a conèixer o ja duis un temps coneguent perspectives molt assenyades i de gent molt preparada i que coneix molt el tema de les biblioteques escolars i de les biblioteques en general, i en canvi jo, si és vera, escric relats, se m'han publicat alguns relats, he anat a moltíssimes biblioteques i sóc usuari de biblioteques i puntura únicament vos puc parlar des d'aquesta experiència, sobretot des de l'experiència d'una persona que és usuària de biblioteques i que creu, en lletra grossa, que les biblioteques tenen funcions importants a tots els nivells, que les biblioteques són importants a qualsevol comunitat, sigui una ciutat o sigui una escola, i molt més crec que a l'escola tenen un paper importantíssim. El que no sé quin, perquè clar, jo no sóc un teòric, jo no sóc una persona que sigui bibliotecària, ni tan sols, diguem que quan he estat a un institut, que he estat a distints instituts, jo no he estat un dinamitzador de les biblioteques. Jo sóc un lector i usuari de les biblioteques. El que passa és que sóc un usuari una mica estrany, perquè sóc un usuari que hi creu i que sostenc que les biblioteques tenen funcions importants, però els utilitz, els freqüent molt menys del que jo voldria. Per què? La resposta a aquesta pregunta és clínica. És a dir, jo tinc una relació patològica amb les biblioteques. M'angoixa veure tants de llibres davant meu. Això me passa en les llibreries i me passa també ara en els llibres electrònics, on a dins una memòria de 2 centímetres quadrats hi ha, o d'un centímetre quadrat, hi ha una barbaritat gairebé infinita de llibres per llegir que jo sé que alguns no, que jo sé que la majoria no la podré llegir. I si és a la llibreria i has de pagar, jo sé que la majoria de les que jo voldria llegir, d'aquestes obres que jo voldria llegir, no els puc pagar. Per tant, he d'anar a una biblioteca. Però quan que vaig a una biblioteca i me posen nerviós, aleshores resulta que estic en una situació francament clínica, patològica. M'angoixa veure tant de llibres, perquè tot d'una m'adon de la impossibilitat física, real, biològica, psicològica, de capacitat intel·lectual, cronològica, de llegir-los tots. O de llegir-ne una petita part, per petita que sigui aquesta part. Record que fa poc, i ho tinc anotat aquí, vaig veure una notícia, un abstract de notícies de la BBC, d'una senyora que tenia, una senyora major, que era usuària d'una biblioteca d'una ciutat d'Anglaterra, on és freqüent que la gent sigui sòcia de biblioteques, exceptuant Harry Potter, que no ho és. Harry Potter supos que deu ser membre de la biblioteca de la seva escola, però no del barri. Però a Anglaterra és molt usual que la gent tingui el seu carnet de biblioteca. La gent les utilitza molt, les biblioteques. Tu vas pels carrers d'Anglaterra, de pobles perduts, de pobles petits d'Anglaterra, i tu veus un pal i posa Iglesi, Ajuntament, Public Library o School Library. És a dir, tu veus que hi ha un senyal de tràfic, o un senyal per peatons, que diu on és la biblioteca, la direcció cap on hi ha la biblioteca. Aquí, òbviament, a Espanya això no existeix. No? Bé, doncs, aquesta senyora que era usuària d'una biblioteca, i a part d'això, usuària molt freqüent d'una biblioteca, havia demanat molts de llibres per setmana. I al llarg de 60 anys de ser usuària de la biblioteca, havia arribat a llegir uns 25.000. Ja és una animalada. Supos que en Gabriel Gené els ha llegit els 25.000 llibres, però això no. El responsable de la biblioteca declarava en aquesta notícia
que encara tenim a les prestatgeries disponibles llibres per 12 vides més d'aquesta senyora. I en Carl Sagan, un científic que crec que ja és mort, un gran divulgador de les ciències que va fer una sèrie de divulgació científica que se titula Cosmos, que si podeu revisar-la perquè és interessantíssima, i té un llibre que resum per escrit aquest documental, que se titula també Cosmos, parla del següent. Diu, si hi cap un llibre per setmana, només llegiré uns pocs milenars de llibres en tota la meva vida, una dècima de l'1% del contingut de les biblioteques més grans de la nostra època. Jo m'angoixa. Per ambició, per golafreria, per luxúria, m'angoixa. És vera que en Carl Sagan dona la clau. Diu, la clau o la cosa important és saber quins llibres cal llegir. El problema de llibres és que com saps que un llibre cal ser llegit o cal que tu el llegisquis? És vera que hi ha clàssics. Els clàssics són intemporals i per això són clàssics i per això són llibres importants i per això els anem recomanant i per això quan te fas més gran, segurament vosaltres ho experimentareu, algun de vosaltres ho experimentareu això, a la llarga arriba que dius, mira, tanmateix no puc llegir tot això, val més que me dediqui a llegir els clàssics, perquè aquests són valors segurs. Però clar, quan surten autors joves, autors nous, autores que són interessants, i tal, què fas tu? Com tries? T'has de deixar aconsellar. Pentura, una de les funcions de les biblioteques és aquesta, dels bibliotecaris és aconsellar. Això vol dir que el bibliotecari ha de ser una persona que no tingui aquesta relació patològica en els llibres, que vulgui llegir molt i que tingui molt de temps per llegir, però clar, tenim moltes altres coses per fer, no? M'agraden els llibres perquè m'angoixen? O m'angoixen perquè m'agraden massa? No ho sé. De tota manera, dit això, la meva vida personal, com a ciutadà, com a pare de família, com a individu que va pel món, però també com a autor, suposant que ho sigui, que crec que sí, com a professor, com a estudiant, té sempre, o ha estat sempre molt fitada per les biblioteques que jo he freqüentat. Poc, i amb nervis, però n'he freqüentades, perquè jo hi he fet bastanta feina a biblioteques. Feina meva, no en el servei dels públics, sinó que jo he estat usuari de biblioteques. A biblioteques públiques o privades, obertes més o menys en els públics, i naturalment a la biblioteca de Can Nostre, on jo, de la qual jo puc dir que em vaig poder gaudir quan jo era infant. Jo reconec que el fet d'haver tingut, quan ja els vaig tenir, uns pares aficionats en els llibres i a la lectura, per jo ha estat un privilegi. I la meva germana i el meu germà ho consideram així també, un verdader privilegi. Crec que era, crec no, estic segur, que era Edmundo Damicis, que és l'autor d'un llibre que se diu Cuore, que se diu Cor, Corazón en castellà, n'hi ha una edició, crec que Aliança Editorial, bastant assequible, està en castellà. Cuore és un llibre passat de moda, absolutament passat de moda, però jo sempre que tinc, faig una conferència a mestres o a docents o personal que ha d'estar relacionat amb llibres i sobretot amb infants, mestres i pedagogs, ensenyants en general, jo els dic que el manco una vegada cada 3 o 4 anys haurien de llegir Cuore, perquè Cuore té, a part de molts defectes, té una gran virtut i és la ingenuïtat pedagògica, la fe del que descriu el llibre en relació a la possibilitat de l'educació per millorar unes persones, per treure uns individus de l'ignorància i de la pobresa i per construir, diguem, una societat més organitzada, més civilitzada, més sensible a les mancances dels altres. Bé, doncs, aquest autor deia que probablement la vida de les persones o de determinades persones havia estat molt condicionada pel simple fet de disposar d'una biblioteca en el seu abast o de tenir una biblioteca a prop de casa seva. Venia a dir. Jo puc dir que, en efecte, la meva personalitat, en les característiques personals bones i dolentes que tinc, en les condicions, en el desenvolupament que he tingut, ha estat, o és, en gran part, així com és, perquè jo he tingut en el meu abast una biblioteca. I a part d'això he tingut la sort de tenir-la a casa nostra. Una biblioteca modestíssima, però per això ha estat fonamental com a instrument de formació, diguem, el que seria el meu itinerari personal. Els meus gustos literaris, fins i tot el que escric,
sempre està lligat a lo que jo he llegit i sobretot a lo que jo he llegit d'infant. Això suposo que també és patològic. No he estat capaç d'anar més enfant, Ventura. Però per això ha estat molt important. Jo no seria el mateix, segur. Més bo, més dolent, més bon amant, més mal amant, més interessant, menys interessant, no ho sé. Seria distint. El fet d'haver tingut aquesta biblioteca en el meu abast i d'haver estat adoctrinat o ensenyat o que m'hagin insinuat que els llibres i les biblioteques val la pena consultar-les i tenir-los estimació, etc., a mi m'ha fet una persona distinta i m'ha permès fer tot el que després he fet. Les prestatgeries me semblen sempre un territori màgic, però insisteix, màgic però engolidor. La sensació que jo tinc és d'entrar dins el maelstrom. El maelstrom sabeu que és aquesta espècie de remolí grandiós que xucla vaixells i ho xucla tot a no sé quina banda de l'oceà Atlàntic. Aleshores, jo quan entro a una biblioteca me sento un poc engolit per aquella enorme dimensió i a més polidimensió dels títols de llibres que tu llegeixes. Provau-ho un dia, entrau, gireu-vos a dreta, esquerra, davant i darrere i mireu els títols. Hi ha títols de novel·la clàssica, de narrativa actual, de poesia, però també de dinosauris, de mecànica, de comptabilitat, de soterisme, de màgia, de dinosaures, hi ha llibres de tot, i tu veus els títols un darrere l'altre, i com que jo tinc el defecte que m'interessen moltes coses, no sé quina que fa. La nostra vida és molt breu, i cada vegada que jo entro a una llibreria o una biblioteca, o una pàgina per baixar-me llibres, si és que me'n baix, jo tinc una sensació de que la vida és molt breu, de que cada vegada l'he d'aprofitar millor. Això sense comptar en la premsa, en les revistes, en les enciclopèdies, que és un altre món oceànic. Això, insisteix, a mi em fa por. Me produeix angoixa, me produeix un cert temor, però a poc he anat aprenent a dominar aquest temor, a seleccionar. M'he deixat aconsellar, he tingut bons, diguem, entre cometes, mestres o bons, entre cometes, orientadors per la lectura, i he escoltat molt persones que a mi m'han merescut respecte i confiança intel·lectual, he escoltat, o hagin fet aposta o sense voler, he escoltat quins llibres ells llegien per jo després imitar les seves lectures, o imitar-los com a lectors, i la veritat és que mai o poquíssimes vegades m'han defraudat. No? De totes maneres, ara hi ha unes reflexions que crec que els heu fet també amb personal, amb persones especialitzades, en el tema de la lectura digital, de llibres en format digital i tot aquest conte de tributs. Jo en tinc un. A mi me'l dugueren a Reis l'any passat i jo estic molt content que me l'hagin duit. Té defectes, òbviament. Per exemple, jo ara vos volia cercar, perquè aquí de dins hi ha Cuore, d'en Amici. He volgut cercar el fragment on parla de la biblioteca d'un nin d'aquella escola de Cuore i no l'he sabut trobar. Mala sort. Si l'hagués tingut en paper, l'hagués trobat en un moment. Però això és una qüestió de defecte de l'aparell i també de defecte meu, perquè jo ja fa massa temps que estic habituat a manejar aquest tipus de llibre. No aquest altre tipus de suport del text del llibre. Però això ve. I crec que ha vengut per quedar-se. Ja veurem en quin aspecte, però crec que ha vengut per quedar-se. Per tant, és evident que ens hem de plantejar algunes coses, no? És veritat que les persones que estan basades en aquest tipus de llibre mos agrada el tacte del llibre, l'estructura física del llibre, l'olor del llibre, el tipus de lletra, les il·lustracions que hi ha, mos agrada la singularitat de cada exemplar, la facilitat per cercar-hi una cita, la possibilitat de deixar-hi marques fàcilment trobables, marques, o puc girar la pàgina. És vera que hi ha lectors més bons que aquest que me permeten deixar marques, però jo no, de moment encara no hi arribo, ja me va bé aquest. No? També és vera que hi pot posar de dins, per exemple, una flor perquè se sequi, perquè se quedi eixuta, i perquè aquesta flor te recordi qualque cosa. Però recordeu que en els llibres les arnes se'ls mengen, l'humitat també els fa malbé, acaramullen una quantitat de pols que a mi me provoquen moltes al·lèrgies, i a part d'això fa molt d'embalum, i si t'has de traslladar de casa és desesperant. Desesperant perquè els has de ficar dins catxes, has de comprar o preparar les catxes, has de carregar i cada vegada els anys pesen més i les catxes de llibres pesen més, i per tant tot això són inconvenients. Per tant, aquí de dins jo
mem, si m'explic, aquí de dins cap tota la biblioteca que jo he anat construint al llarg de la meva vida. No vull refusar el llibre en paper. Jo vull tenir en paper estirant, però no hi vull tenir Ken Follett, si el llegesc. Perquè és que no m'ho val la pena. Jo vull tenir, per exemple, Verne, que en parlarem ara, o vull tenir Herta Müller, el Premi Nobel de fa dos altres anys, que té llibres extraordinàriament poètics i duríssims, però no vull tenir Pérez Reverte, per exemple, sense que això signifiqui cap menyspreu, és que no m'interessa aquest i aquest sí, no? O vull tenir-hi una Rayuela anotada, o la minyonia d'un infantorat, però no hi vull tenir el Sonyer del Celta, que ja l'he llegit i no m'ha interessat massa. Per això és que depèn de gustos. Aleshores, segurament com viuran els dos suports? Perquè l'important és el test. Nosaltres estem avançats, quan tenim ja més de no sé quina edat, estem avançats en aquest format, però és probable que els vostres alumnes, els vostres usuaris joves de biblioteques, s'avancin més en aquest altre tipus de format. I nosaltres, com a professionals, hauríem de saber també manejar-los i manejar-los bé. I tenir un model en què sigui fàcil cercar una cita quan la necessites i marcar-la quan la necessites. Fa dos o tres mesos me van convidar a fer una conferència semblant en aquesta a la biblioteca de Cort, perquè feia 75 anys que s'havia inaugurat aquella biblioteca. Jo la vaig fer molt de gust perquè Cort està a prop d'on era que meva antigament i perquè a la biblioteca de Cort, en aquesta conferència, jo vaig aprofitar per dir que parlaria de pirates. La pregunta era, per què has de parlar de pirates quan has de parlar de la biblioteca de Cort? La resposta immediata és, clar, perquè tu hi demanaves llibres de pirates. No. Jo anava a la biblioteca de Cort a llegir llibres de pirates que jo comprava a una de les llibreries que hi havia a prop de la plaça de Cort, que abans n'hi havia moltes. Hi havia Ereso, Mallorca, Tous, hi havia Font de Vila, Jovellanos, L'Escolar, moltíssimes d'aquestes, vosaltres no les coneixeu, perquè aquestes llibreries, algunes d'elles, han desaparegut. Jo anava a comprar llibres, concretament d'en Emilio Salgari, és un autor també absolutament desmodat, ara en parlarem una mica si cal, i que escrivia, o va escriure, entre altres, una sèrie per jo preciosa i inoblidable, que era d'un capità pirata, que era en Sandokan famós, que després n'han fet sèries i n'han fet pel·lícules i n'han fet coses d'aquestes. Jo llegia aquestes novel·les que jo comprava, els anava a llegir abans d'anar a que meva en el llibre quasi nou de trinca, me n'anava a Cort i els afuetjava un poc i llegia els primers capítols allà, perquè allà hi havia molta tranquil·litat i molt de silenci. Aquests pirates antics eren d'una peça, eren mariners exaltats, els en Salgari sempre són molt romàntics, d'un romanticisme francament empalagós, una cosa absolutament passada de moda i exòtics, a més, i valents com tirs, eren homes i persones d'una peça. No? Res a veure, per exemple, en Jack Sparrow, que vosaltres sabeu que és el pirata, que ara és el mite del pirata que coneixeran els nostres alumnes, els nostres fills. A mi m'agraden molt les pel·lícules d'en Jack Sparrow, jo m'encanten. El que passa és que és un pirata pantallesc, en lloc de textual, de llibres, és un pirata ambigu, estrany, fins i tot, ja sabeu, si heu llegit coses sobre la producció d'aquesta pel·lícula, que els productors de la casa Disney, quan varen veure les primeres escenes filmades, protagonitzades per Johnny Depp, li varen dir, tu, però això és com homosexual, això no poden fer un pirata amb aquesta ambigüetat. Crec que en Johnny Depp va sortir en la seva i va continuar fent i cada vegada més histrionisme al seu personatge. Hi ha gent que no li agraden aquestes pel·lícules perquè són excessivament, com ho diríem, espectaculars, entre cometes, en el sentit pejoratiu de la paraula, i a part d'això perquè el protagonisme d'ell és excessiu, però a mi m'agrada. Aleshores, és un pirata desconcertant, traïdorenc, té sa opinió giradissa i moltes vegades es presenta com a perplex. De totes maneres, posau atenció a algunes frases que diuen aquestes pel·lícules sobre en Jack Sparrow o rèpliques que qualcú dona en Jack Sparrow. Ets el pitjor pirata del que he sentit a parlar. Sí, però has sentit a parlar de mi. L'altre diu, no deixa mai sobrevivents. Si no deixa sobrevivents, aquestes històries qui els conta? És de mal averany portar una dona a bord. Seria molt pitjor no portar-la. Elisabet li diu un dia, arribarà el moment en què tindràs l'oportunitat de fer el que és correcte. I en Jack respon,
M'encanten aquests moments, aquestes oportunitats de fer el correcte. Quan me passen per davant, els saludo amb la mà. Això és un somni? No, ja m'ho pensava. Si fos un somni, hi hauria rom. A dir, això, jo dic, aquestes paraules defineixen un poc el que és el caràcter, aquest caràcter mudadís, aquest caràcter, sí, estrany, que no te pot fiar d'ell, d'en Jacques Sparrow, no? A part d'això, ja sabeu que en Jacques Sparrow té un compàs, una bruixola. I aquest compàs no senyala el nord. De fet, el veureu en moltes escenes en què mira allò i aquella agulla que alimentada no senyala enlloc. Aquest compàs és que en realitat només senyala cap allà on has d'anar, si tu hi vols anar i si tu saps on és que vols anar. I si vols acceptar riscos d'anar-hi. Aquest compàs és molt interessant i és molt com a pedagògic. És a dir, tu trobaràs orientació quan sàpigues allà on vols anar, quan hagis explorat un poc tot i decideixis anar allà on vols anar de bon de veres i acceptis que anar-hi comporta una sèrie de riscos. Sparrow és un pirata desnortat. No té nord, va despistat, està embullat. Com pot ser, ja s'hi senten, aquests pirates que jo llegia quan era jove? Perquè no tenen res que fer en el món d'avui. Són pirates que s'han passat de moda, malauradament. El meu record, primer, per tant, d'una biblioteca pública, és la biblioteca de Cort. I allà jo hi llegia llibres d'en Emilio Salgari, que mai oblidaré, probablement. Era en Proust que deia que dels llibres llegits a la infantesa no els han de jutjar des d'una perspectiva d'adult, els han de desar dins la memòria perquè són, de qualque manera, un tresor únic, improbable, i que cadascú té els seus. I que no poden ridiculitzar aquestes lectures. Per molt ridícules que després, com a lector adult o com a crític literari, te puguin semblar. Jo devia tenir 13 o 14 anys, perquè jo he estat una persona que ha començat a llegir llibres de literatura relativament tard. No és el cas de la meva germana, que quan era molt, molt nina, ja llegia llibres francament gruixats i francament complexos, o el meu germà. Jo he estat més tardà. I el primer llibre, on per cert també surten pirates, que jo vaig llegir i que jo recordo haver llegit sencer, és un llibre de Jules Verne, L'illa misteriosa. La meva germana i ma mare, que va morir ara fa poc, m'arranyava i deia, no, Miquel, el primer llibre que tu llegires va ser un extracte en el Reader Digest, que era una espècie de volum on hi havia resums d'obres literàries comprimides per donar als lectors de la societat nord-americana. I arribaven aquí traduïts a l'espanyol i la veritat és que meva, mon pare feia la col·lecció, i hi va llegir coses interessantíssimes. Hi ha títols que jo recordo haver llegit que ara m'agradaria trobar l'original gros, complet, no es tracta, no resumit, perquè eren molt interessants. I la meva germana em diu, no, el primer llibre que tu llegis, en Miquel, va ser un llibre que era una versió abreujada d'unes memòries d'un caçador blanc, és a dir, d'un professional de la caça professional a Àfrica a principis del segle XX, que se titulava en castellà Cazadores Blancos. A mi m'és igual. Pirates o caçadors, ja me va bé. És a dir, jo vaig entrar en el món de la literatura pel món de l'aventura. A part d'això, Verne me va ensenyar l'utilitat de les triangulacions matemàtiques. Però clar, a vegades diuen, és que llegir aquest llibre no serveix de res, calma, poseu-vos tranquils. Qualcun d'ells sí que serveix. Això m'agrada contar-ho i ho contaré. A una altra biblioteca privada però oberta a un determinat tipus de públic, era la biblioteca de l'escola d'Esteatín d'Esquerra d'Esvia, on jo anava a escola, i vaig anar fins als 14 o 15 anys o 16, hi havia una, dins una sala, dins una cambra, hi havia una petita biblioteca que era un armari amb uns portells de vidre i uns portells de fusta, i dins aquest armari hi havia una biblioteca. Aquesta biblioteca pertanyia a un col·lectiu que hi havia allà de dins de l'escola d'Esteatín, en Esquerra d'Esvia, que aquesta associació, aquest col·lectiu, era la Cruzada de l'Amor Divino. Encara ara, a les processons de Palma, surten confraries d'aquests homes que van encaperutxats, homes o dones avui en dia, encaperutxats de la Cruzada de l'Amor Divino. Diuen que surten. Jo, com que no vaig a les processons, però crec que quan jo era petit i donaven confits, quan que teníem un conegut que pertanyia a aquests creuats, mos donava confits, jo sabia que sortien a la Cruzada de l'Amor Divino. No? Jo no ho era creuat, però sí ho era mon pare. Mon pare, a més, per altra banda, deia creuats, en bon català, no deia trossados, que era lo normal. Bé, d'aquesta biblioteca dels creuats, molt petita, però sucosa, jo record que un dia hi vaig treure una novel·la menor, també de Jules Verne, que se titula
aventuras, se titulaba en castellà, aventuras de tres rusos y de tres ingleses en el África Austral. El llibre és molt dolent. Verne té llibres boníssims, extraordinaris, i té parts de llibres boníssimes i extraordinaris, però com a tota persona que produeix molta literatura, no tot el que produeixes és molt bo. Però bé, jo vaig agafar aquest llibre. En aquest llibre hi ha tres russos i tres anglesos que, acompanyats d'un guia boiximà, van passar a Àfrica Austral i fan triangulacions perquè els han comanat fer una mesura del meridià terrestre per després calcular la mesura del metre. Naturalment fan tot això amb aventures i tal i qual. Bé, i doncs, gràcies a aquest llibre jo vaig saber que per fer aquestes medicions s'utilitzaven les propietats de la triangulació, dels triangles adjacents. Jo no me'n record què diuen aquestes propietats, però me'n record del llibre. Vaig acabar d'entendre l'utilitat de les propietats dels triangles en l'illa misteriosa. En un capítol d'aquest llibre, que aquest sí que és un bon llibre per jo, d'en Jules Verne, hi ha un enginyer, que és en Cyrus Smith, que calcula l'alçada d'una paret d'una muntanya, gràcies a les propietats dels triangles semblants, que tampoc sé, ara en aquests moments, a pesar de que jo he fet matemàtiques i he estudiat i tal, jo ara no me'n recordo això, però me'n recordo el llibre. I me'n record que en Cyrus Smith va poder mesurar l'alçada d'aquella paret a través d'una propietat matemàtica. Jo record moltíssim aquesta paret d'aquest llibre de l'illa misteriosa. És una paret mineral, òbviament, i l'enginyer allà, amb els seus amics de naufragi, perquè el llibre tracta d'un nàufrag que arriba a una illa i ells decideixen quedar-s'hi perquè saben que és una illa, que no en podran sortir, a no ser que vingui una ajuda externa. Aleshores, aquests senyors, aquests homes allà, en aquesta paret hi construeixen la seva casa. De dins, es caven a dins la roca una gran cova amb moltes sales i fan el que és que seva. I aquesta casa és la casa de granit. En aquesta casa hi havia una biblioteca. I la biblioteca estava formada, segons l'inventari que fa un altre dels personatges d'aquest llibre, que és un tal Gedeon Spilett, que és un periodista que té encara dins la seva butxaca, que té un quadern on anota les coses que els estan passant, segons l'inventari d'aquest full, d'aquest bloc, d'aquest periodista, que està allà, nàufrag, amb en Cyrus Smith, la biblioteca de Granite House està formada per una Bíblia amb l'Antic Testament i el Nou, un atles, un diccionari de diverses llengües polinèsies, un diccionari de ciències naturals en 6 volums, i llavors té tota una sèrie de quaderns en blanc. Per cert que Verne és molt curiós, perquè en el Nautilus del capità Nemo hi posa també una biblioteca amb 12.000 volums. És molt curiós, a part que en Nemo a dins la seva biblioteca hi té un orgue amb partitures dels principals autors de la música clàssica antiga i des de nou, i a part d'això, a la biblioteca, entre d'altres autors, sobretot llibres de ciències, de biologia, etc., però entre d'altres autors hi citen a George Sand. Per tant, no sabem si Univern a Mallorca estava en aquella biblioteca, però hi havia llibres en George Sand. He dit moltes vegades, i ho torno a dir ara, perquè la majoria de vosaltres no heu escoltat cap conferència meva, parèntesi, per sort, Ventura, que aquesta casa d'en Jules Verne, a l'illa misteriosa, que és una casa dins una cova, és un dels tres llocs literaris on jo he trobat sempre seguretat i pau. Més que en cap altre lloc del món real, exceptuant que nostra, òbviament, i la casa de qualque amic, òbviament, o amiga. Els altres dos llocs literaris on jo he trobat pau, silenci, tranquil·litat i conhort i ganes d'estar-hi, de ser-hi tranquil, són la casa d'Estoixó, en el cor del bosc salvatge del preciós i imprescindible llibre El vent en els salzes, i la casa de Tom Bombadil a la primera part del Senyor dels Anells. En aquests tres llocs, jo sempre, fins i tot de vegades, quan estic una mica intranquil, agafo aquest llibre, un dels tres, i llegeixo aquest tros on els personatges estan en aquesta casa. Perquè la sensació de llegir que estic en aquestes cases me permeten tranquil·litzar-me, assossegar-me una mica. A les biblioteques me passa un poc el mateix. M'hi sent tranquil. Jo sóc, encara que sé que avui en dia hi ha altres sistemes, hi ha altres règims interiors de biblioteques on hi ha una miqueta més de renou i més de trull i més de moviment, a mi m'agraden les biblioteques amb una mica de calma i amb una mica de silenci. I hi ha un altre lloc on trob físicament
calma, a part de les biblioteques. En aquests tres dots que vos he dit, és una calma mental, literària, d'imaginació. A les biblioteques és una calma real, física, jo me sec allà, tranquil, és vera que me posen nerviós, però procuro no mirar-los, els prestatges, els títols de llibres, això és vera, procuro no fer-ho, estic allà tranquil. Procuro també no tenir la paranoia de que la gent que està de vora jo llegint els seus llibres i fent els seus estudis, fent la seva feina, m'està mirant, cosa que no m'agrada gent, però bé, procuro estar... Estic tranquil. I també estic tranquil·la dins les iglesis. Jo no sóc una persona creient, molt maco practicant, però de tant en tant entrar a una iglesia és un des, són un dels pocs llocs, per cert, a Palma hi ha més iglesis que biblioteques públiques, obertes, però entres allà i tens molta tranquil·litat. El que passa és que a la iglesia a mi m'inquieten les mirades del sant de guix. Allà et sant mirant tot el temps, però bé, aguant 5 minuts, respir, escolta el silenci i aleshores també m'assossec. Són llocs de pau. I la biblioteca jo crec que és un lloc de pau també. És un lloc de, per tenir-hi una certa intimitat. En cap altre lloc trobes aquests silencis, aquestes calmes, aquestes tranquil·litats, aquesta sossec, gent fent feina, gent que no fa res nou, que no te molesta, que no te... Ses biblioteques. Què dir-vos de la biblioteca de casa nostra? Perquè he dit que jo he tingut el privilegi de tenir uns pares que tenien una biblioteca. Jo he contat, a qualque banda, que ma mare imposava una condició, supos que entre d'altres, en el meu pare quan es casaren. Li va dir que ella no volia viure a una casa on no hi hagués una enciclopèdia per consultar. I de fet, mon pare, tot d'una que va poder, va comprar una enciclopèdia. Encara la tenim perquè nostra. Aquesta enciclopèdia per nosaltres era oceànica, universal. I de veres ho era universal, perquè hi havia tantes paraules i tant de mapes horrorosos i tantes il·lustracions mal fetes, però per nosaltres, infants, era màgic allò. Quan estàvem malalts, aquestes esquerlatines que duraven 15 dies a dins el llit, i havies d'estar dins el llit, fantàstic, perquè te donaven llibres per llegir a nostra. I un dels llibres que te donaven era un dels volums de l'enciclopèdia, que nosaltres sabíem de memòria el primer volum que anava de tal banda a tal banda i el segon de tal lletra a tal lletra i de tal... D'un tercer, es que va de barca a no sé on. I tu miraves i veies unes definicions, unes paraules, unes coses francament extraordinàries. Que això és la màgia que tenen les paraules i els llibres i la literatura. No? Mon pare va comprar l'enciclopèdia i vos llegiré, si m'apremeteu, un tros d'un llibre, o dos trossos d'un llibre meu, si el voleu comprar ja el comprareu, que parla d'aquesta biblioteca. Si m'ho permeteu. En la biblioteca de mis padres convivían lomo con lomo y quizá resignados Delibes y Churchill, el capitán Hornblower de la Marina Real y don Mendo, Joseph Conrad y Enrique Jardiel Poncela, las rondalles mallorquines de Jordi de Recó d'Antoni Mariol Cové y el Quijote, los cipreses traen en Dios de Gironella y matar un ruiseñor de Harper Lee. Nuestra biblioteca era, como deberían serlo todas, ecléctica, de fusión, indefinida, abierta. No vos estranyi que ho llegeixi en castellà, perquè l'original està escrit en castellà, aquest llibre. Me demanaren un llibre que parlàs de llibres i vaig parlar d'això. I de la meva biblioteca, de la biblioteca que jo m'he anat fent, o que jo he anat fent a casa nostra, a poc, que en dic? Dic, segurament algunes persones criticarien mis gustos literarios. Això me fan una entrevista en el final del llibre i jo contesto aquesta parida. No entenderán o no entenderían que conserve un ejemplar de Parque Jurásico junto a Platero. O una novela de Gabriel Janet Manila, t'ho promet, Gabriel, que surts, no ho dic perquè siguis avui aquí, cosa que t'agradesc, junto a otra de C.S. Forrester. Otras personas sentirán alivio. En nuestros estantes hay Emilio Salgari, Robert Louis Stevenson, Charles Dickens, Miguel Delibes, Antoni Mariol Cové, Baltasar Porcel, Josep Pla, James Joyce, Homero, Vladimir Arseniev, Kazantzakis, Vasily Grossman. Encontrarían a faltar muchos autores y opinarían que sobran otros. Pues paciencia. De tiempo en tiempo hago una selección y me desprendo de libros que intuyo no van a interesarme. Mantengo solo, por falta de espacio, aquellos que siento muy próximos a mí. Nunca me desprendería, por ejemplo, de La venganza de Don Mendo. Tampoco de Huckleberry Finn, ni de la fascinante obra de Marcel Proust.
Por cierto, que los tengo junto a unos libros sobre la discografía de Louis Armstrong y sobre el cine de John Ford, y junto a Los conquistadores de lo inútil, un libro de escaladas. Mare magnum, una cosa magmática, caòtica. De què depèn això? Dels gustos, de les afeccions, d'allò que has llegit en el principi. És lògic que si jo en el principi de la meva vida literària, lectora, vaig llegir L'ira misteriosa o Cazadores blancos, és lògic que jo d'adult encara m'agrada rellegir això, Els conqueridors de l'inútil, un llibre d'escalades. Perquè és aventura, perquè és aventurès, perquè són paratges innots, perquè són parets en perills, etc, etc. No? Sovint jo m'hi refugiava en aquesta biblioteca de casa nostra. La biblioteca estava feta, en realitat no era una biblioteca, era un lloc de la casa, que era un passadís, que en aquest passadís mon pare hi va fer posar una paret de fusta, una espècie d'envà de fusta, amb prestatges, i allà hi tenien la biblioteca. Llibres. Jo crec que era l'únic vici que tenia mon pare. No anava als bars, crec que no anava, crec que no, segur que no tenia una doble vida, no era una persona mal parlada, tenia molt de defectes, però la seva afecció, la seva passió era llegir llibres, i meu mare igual. Aleshores allà, jo me'n record que en aquesta biblioteca hi havia goteres, perquè nosaltres vivíem a un típic pis dels barris vells de Palma, d'aquests pisos que dins la murada s'havien construït primer la planta baixa, i llavors un altre quan la població augmentada, que no podia sortir de la ciutat, i llavors damunt el segon se pujava un tercer, que era una espècie d'àtic fet amb quatre maressos deixonats i un sostre. Era una casa, francament, una casa, no diré pobra, però feta de qualsevol manera, una típica casa dels anys 40, dels anys 30, dels anys 25. Allà hi visquèrem, jo hi vaig viure fins que tenia 20 anys, i aquesta biblioteca, jo la recordo, i allà jo m'hi refugiava. I també dues o tres vegades van tenir, quan hi havia molta humitat per mort de les punyeteres goteres, jo recordo que allà també hi va haver dues o tres invasions de tèrmits. I els tèrmits també se menjaren qualque llibre. Me'n recordo això, tèrmits o formigues, no sé què eren. No? Però allà jo hi trobava refugi. I sempre a les biblioteques, sobretot aquelles biblioteques on jo he treballat, o d'instituts on jo he treballat, s'ha d'acord, l'Institut de Felanits, d'Inca, de Llummajor, jo deia de la universitat, aquí mateix a l'Escola de Comerç, que jo hi vaig estudiar uns anys, jo a la biblioteca hi entrava sempre per refugiar-m'hi, perquè són espais de pau i de silenci, o jo els concep així. De fet, qualque vegada, a mi si me demanen per què és que recomanam o recomanau sempre que els nins i els infants i els joves han de llegir, allà te surten moltes respostes tòpiques, però a mi n'hi ha una que me surt sovint la primera de totes. Dic, perquè a la llarga, quan s'afeccionin de veure's a llegir, trobaran a faltar silenci. De fet, per llegir, per trobar aquest contacte personal, íntim, particular, singular, de lo que és el lector, el cervell del lector, amb lo que és el cervell de l'escriptor, que ja és mort, a lo millor fa 2.000 anys que és mort, o 100, o 150, o és contemporani teu però viu en un altre país i escriu en una altra llengua, que tu el coneixes només a través d'una traducció. Per tenir aquest contacte, aquesta impressió literària, probablement encara necessites intimitat, silenci, ordre, temps, i això ho dona la lectura. És una activitat aquietada, tranquil·la, assossegada. Jo crec que això és un dels grans valors que té la lectura. A part de tot el desenvolupament intel·lectual, les connexions neuronals, que a part de tot això, i la cultura que adquireixes, i la capacitat d'utilitzar el llenguatge, i de comprendre un poc això, els remolins que te permet fer llenguatge quan tu el domines o quan te penses dominar-lo, i això ho aprens sobretot en els grans autors, seguint models lingüístics dels grans autors, sobretot és el silenci, l'intimitat que te permet. No és casual que Gran Hermano, de les poques coses que els participants de Gran Hermano tenen prohibits, és tenir llibres. És que desbarataria el programa. Per això no tenen llibres. És que és simptomàtic. No és original el que dic. Ho he sentit a altres persones que reflexionen molt més sobre aquest tema. És simptomàtic de que en aquest programa que se suposa que és la convivència, no hi ha llibres. Això és horrorós. Jo no puc concebre aquest món sense llibres, o sense que una persona pugui refugiar-se del crider que fan allà de dins a un racó amb un llibre, per estar amb tu tot sol i amb l'autor del llibre. No?
El llibre s'exigeix en silenci, intimitat, ordre, lentitud. No pots frissar quan llegeixes. Has de poder tornar enrere. Has de poder aturar-te, reflexionar si allò t'ha interessat. Te permeten conèixer històries, paraules que evoquen coses a dins del teu cervell, emocions, conèixer gent, conèixer països, viure aventures sense aquest risc. Dic això amb prevencions, perquè és vera que la lectura és important. Però des que vaig saber que en Hitler llegia Karl May quan era jove i que d'això segurament li va venir les ganes d'envair Polònia, jo vaig molt alerta, perquè és vera que llegir és important i que els nostres joves han de llegir, però no s'han de prendre massa seriosament. Jo he llegit Karl May, també un altre autor desmodat d'aventures, però jo no m'han vengut ganes d'atacar en els polonesos per res. La lectura és molt important. La lectura literària és molt important. Llegir llibres perquè sí. No és que necessitem llegir perquè hem d'aprendre coses pràctiques, pragmàtiques, d'utilitat funcional, de matemàtiques, de geografia, d'història, de socials, de llenguatge. No, no, llibres perquè sí, perquè t'entretén, perquè el teu cervell necessita aquest espai d'aventura, de misteri, d'emoció, de romanticisme, de la que sigui, del que te puguin aportar els llibres, d'escalada. Jo no he escalat mai. Bé, he escalat dues o tres vegades, però era molt avorrit escalar. Vas amb una altra persona només. Jo no és que sigui un... No sóc un aficionat en el gran rut, però bé, quan vaig d'excursió, ara demà si tot va bé i anirem, m'agrada anar amb algunes persones. No en 200, però en 3, en 5, en 10, i escalar és un tot sol, o dos. Avorridíssim. Però he fet unes escalades llegint-les. Jo a vegades llegint llibres d'escalada. He hagut de tancar el llibre perquè a dins el meu cervell m'ha vengut el vertigen, la por en el buit de caure. Ja vos he dit que les meves relacions en els llibres, en les llibreries i biblioteques és un poc patològica. Tot això que enviarà en el llibre digital, en el llibre electrònic, no ho sabem. Ja ho veurem, però hem de parlar. I els professionals de l'educació i els que volem treballar en biblioteques i en animació de biblioteques ho han de saber. Han de saber què passa amb aquests temes. No? El món ha canviat, som aquí, això existeix. Jo era des que quan va sortir l'ordinador i el telèfon electrònic, que va, això no serveix de res, jo no ho necessito. Perdona, sense ordinador i sense mòbil avui en dia no podries fer ni la feina que fas, ni tindries les relacions socials que tens. Tots necessitem l'ordinador i tots el sabem utilitzar i l'hem de saber utilitzar i el mòbil no en parlem. Per tant, el lector electrònic, sigui aquest format o sigui un altre, és aquí, hem de provar, hem de mirar si mos va bé, si va bé, si té projeccions, si té utilitat, si és útil, etc. Ho hem de mirar. Ho hem de mirar. No tothom pot ser aficionat a la lectura. A mi m'agradaria que tothom fos aficionat a la lectura. Però no tothom ho pot ser, ni ho vol ser. De la mateixa manera que no som tots aficionats a la gastronomia, a els escacs, a l'ornitologia, a la numismàtica, a el futbol, a la papiroflèxia, a el vampirisme, a el satanisme o a la Nintendo. És que hi ha tantes coses per fer en el món que no tots poden fer sempre el mateix ni sempre la mateixa cosa. Hi ha tantíssimes coses per fer. El que passa que sí que crec que val la pena transmetre als nostres al·lots i recomanar als pares als nostres al·lots que en la lectura tenen això, tenen capacitat de trobar espais per ells mateixos, solitud, tranquil·litat, ordre, estabilitat, la possibilitat de reflexionar, de tenir idees. I sobretot els llibres donen la possibilitat de trobar moments d'especial màgia. Això ja ho he contat altres vegades, però com que crec que tampoc heu escoltat això, ja vos ho contaré. Un dia jo llegia una novel·la també desmodada, d'un autor desmodat, que és un autor americà, que nom Saint Ray, escrivia novel·les western. Jo soc molt aficionat a les pel·lícules western. Per cert, ara German Cohen estan fent una versió, que crec que l'estrenaran l'any que ve o pot ser aquest estiu, a Palma, que és una versió d'una pel·lícula que en castellà se titulava Valor de ley, d'en John Wayne. Jo vos recomano que aneu a veure aquesta pel·lícula perquè segur que German Cohen fan una boníssima versió. No? Bé, jo un dia llegia una novel·la de Saint Ray. És una novel·la molt mediocre. Jo disfrutava. Aleshores, jo devia tenir això, 13 anys, 14. El llibre en castellà, per jo, té un títol inoblidable, La estampida. En anglès, The Thundering Heart, és a dir, el ramat tronant. Parla de caçadors de búfals americans.
Aleshores jo vaig trobar, estava llegint allò, ma mare estava supòs planxant o cosint o fent no sé què, perquè nostre, estava de vora jo, i amb això jo vaig trobar aquesta frase, per favor, cap rieia. Diu, su maciza cabeza, cubierta de sucio y revuelto pelo, que contenía multitud de cuerpos extraños, estaba inclinada en actitud de acometer, mostrando los separados, recios, cortos y curvos cuernos. Això literàriament és horrorós, perquè té tant d'adjectius que francament em farfalla. No? Però jo vos promet que vaig experimentar en aquest moment una commoció. Record, ja vos dic que ma mare era en el meu costat, i que jo li vaig dir tot d'una, escolta, mama, mira com sona això. M'agradaria haver-ho escrit jo. I jo vaig repetir en veu alta, com ho faig ara, mostrando los separados, recios, cortos y curvos cuernos. Això fa moltíssim de temps, com podeu suposar. M'agradaria construir una frase qualque dia que a qualcú fos capaç de provocar-li la commoció que jo vaig experimentar quan vaig llegir aquesta. Des davant del tema de la llengua, que jo ho vaig sentir. Jo això ho he sentit, ho he experimentat amb altres lectures. Però aquesta jo record que, així com record que la primera impressió d'un llibre global sense va salir de misteriosa o cazadores blancos, tant més, una frase, és a dir, un conjunt de paraules que te... Ostres, m'agradaria haver-ho escrit jo en això, va ser aquesta frase. He conegut que altres autors, alguns dels meus ídols, mestres, dels meus amics, conegueren un dia aquesta commoció. Per exemple, Michel Tournier, un autor francès, llegeix que una traducció castellana, diu, por todas partes había palabras, conta la seva infantesa. En les etiquetes tenia un parent que era farmacèutic i ell estava moltes hores a la potequeria d'aquest parent. Diu, por todas partes había palabras, en las etiquetas, en los vocales, en las botellas, y allí fue donde verdaderamente aprendí a leer. ¿Y qué palabras? A la vez misteriosas y de una extremada precisión, lo cual define los dos atributos esenciales de la poesía. La inscripción de una frasca envuelta en paja y de flaco cuello ha permanecido en mi memoria porque canta mágicamente al oído. Alcoholato de Coloquinto. Más tarde aprendí que aquella exquisita música designaba el más amargo y devastador purgante. Però aquest nin va quedar enlluernat amb aquestes paraules d'una etiqueta, d'una botelleta, d'un alcoholato de Coloquinto. En Gabriel Gené me recordava una nit d'aquest any, Panturell no se'n recorda, els versos d'una cançó popular andalusa que de petit, crec que mos va dir, els fascinaren. Hoy los novios se van a casar donde tiene su trono la zambra, en el patio mayor de la Alhambra. En Joan Ribé, el que el va fascinar, això ho conta en el llibre La minyoria d'un infant orat, que és un llibre que s'ha de llegir, és a dir, no vos podeu morir sense llegir aquest llibre, aquest és un dels llibres que en Carl Sagan diria que cal llegir. Aleshores ell parla de que recordo una vegada d'una selecció de trossos clàssics castellans em va tocar llegir un passatge dels historiadors de les Índies. Pel que he pogut reconstruir amb el llunyà record mutilat, aquest passatge devia ser de don Antonio de Solís. Aquella prosa, diu en Ribé, que estigada fins a l'excés era aleshores per a mi una cosa hermètica, una cosa morta i memoritzada, un veritable turment. D'aquella lectura, diu altres coses, ho faig breu, diu, d'aquella lectura només que un nom s'adheria a la meva memòria tenacíssimament, Pánfilo de Narváez. I diu, Pánfilo, ho repeteix, Pánfilo de Narváez, aquest nom actua en mi en la força d'un conjur. Antoni Vidal, Antoni Vidal Ferrando, és un excel·lentíssim poeta de Santanyí, a una novel·la seva que se titula La mà del jardiner, diu, jo era de l'Atlètic de Bilbao i en envestir en veu alta Lezama, Canito, Areta, Aramberri, Manolín i Nando, aquests noms en traslladaven a territoris luminosos on la fantasia, les il·lusions, les primaveres tenien el seu reialme. Són noms de jugadors de futbol.
Ben aviat vaig adonar-me, diu Antoni, dels paradisos on es pot viatjar sense altre requisit que deixar-se dur pels ritmes de l'addicció. Manolín, Nando, Iriondo, Venancio, Zarra, Panizo i Gainza. Conclusió. Si poguéssim treballar des de les biblioteques escolars, les nostres classes, les nostres aules, simplement per afavorir aquests encontres amb aquestes paraules d'aquestes persones, són atzarosos. Depèn de que tu tinguis aquest llibre en sa mà i els llegeixis, entenent el que llegeixes, un dia determinat. Si nosaltres poguéssim treballar per tal d'aconseguir que els nostres alumnes, nins que estan en la nostra càrrec i nines, tinguessin un dia l'oportunitat, és a dir, que nosaltres puguem incrementar les possibilitats de que ells trobin un dia una frase, un vers, un títol, una etiqueta, el que sigui, on ells sentin aquest enllumenament, si nosaltres poguéssim aconseguir això, la nostra feina de professors, de mestres, de professores, de bibliotecaris, hauria pagat la pena. Només això. Perquè si aconseguim que un nen o una nina trobi aquestes paraules que són com un conjur, tots ho diuen, tots aquests autors diuen així, era com una cosa màgica, lluminosa, jo estava encantat amb això. Si poguéssim aconseguir això, si nosaltres fóssim els mediadors, que poguéssim fer que aquests nens i nines trobin un dia alguna d'aquestes paraules, que poden ser tan diverses, tan distintes com hem vist, aleshores la nostra feina, sobretot, hauria valgut la pena. Jo crec que ja n'hi ha prou, perquè hi ha altres coses per contar, hi ha altres coses per dir, però jo crec que amb el que vos he dit, allà per m'agradaria haver-vos aconseguit incitar el pensament. Moltes gràcies. Si me deixeu fer un apèndix, perquè he parlat abans, a dir, vull acabar lo d'en Jacques Parro, perquè per això és molt interessant. Mireu, me'n record que una altra biblioteca, és que ara he pensat que això vos havia, per acabar, si teniu temps, és que se'n vulgui anar, que se'n vagi lliurement, a una altra biblioteca de Palma, que ara ha desaparegut, jo llegia també, de més petit, llegia una publicació que se deia Tres Amigos. Tres Amigos me pareix que era una cosa missional, de qualque congregació religiosa, però en aquests Tres Amigos hi havia tires en tres o quatre vinyetes d'en Tintín. I jo record que la historieta d'en Tintín que jo vaig llegir en aquesta revista era el segrest de l'unicorn, que com sabeu va seguit del titular El tresor de Ragtime el Roig, que són aventures de pirates. Però ja és molt important que a través de la biblioteca facem veure en els nostres usuaris o nins o alumnes que quan van a veure en Johnny Depp fent de Jack Sparrow, en realitat van a veure el que en Jack Sparrow ha anat reunint de tots els pirates que l'han precedit. I això és molt important per això. Res literari o cinematogràfic, que considera cine i literatura, sobretot el bon cine, no ve des no res. És molt important que el nen, que vosaltres, perquè vosaltres sou els adults que teniu aquesta, que hauríem de tenir aquesta visió ampla, vosaltres heu de saber que aquests personatges piratescos són tòpics i s'han anat construint sobretot a través d'imatges tòpiques i de relats tòpics. I que en Jack Sparrow els reuneix una mica tot, perquè si no, la pregunta és per què hi ha un lloro a la Perla Negra, que és el barco d'en Jack Sparrow? O per què hi ha un lloro a un poema que tenc aquí d'en Toni Vidal? Diu, els veríssims coses, tal i qual, el papagai de John Silver. Perquè el pirata canònic, en John Silver, de l'Illa del Tresor, en té un de papagai o de lloro. Això és important. I per què nom la Perla Negra es vaixent d'en Jack Sparrow? És curiós perquè en Jack Sparrow rep a sa mà l'estigma aquell de la marca negra que també surt a l'Illa del Tresor, que és canònica en aquest aspecte. Si nosaltres podem dir al nen que això ve d'això altre, o que està relacionat una cosa amb l'altra, és molt interessant. I també
a la novel·la d'en Stevenson, a l'Illa del Tresor, hi ha un personatge que nom que negra. I també hi ha una novel·la de Rafael Sabatini, autor també desmodat totalment, que se titula El signe negre, del qual hi ha una pel·lícula amb en Tyrone Power. I el corsari negre és el protagonista d'una sèrie, d'una altra sèrie de pirates, aquesta vegada ambientats en el Carib i no a Indonèsia, d'en Emilio Salgari, que és l'autor de Sandokan, com vos he dit. I en Tom Sawyer, en el seu llibre, proclama que vol ser un pirata conegut com el venjador negre del Carib. I el Maelstrom, aquest remolí grandiós on és un desvaixell, no sé si la perla negra i vaia i cau i se gira el món i no sé què passa, aquest Maelstrom surt en els relats de Verne, amb el capità Nemo, i surt en el relat de Poe, que per cert és magnífic. I Calypso, que també surt a les pel·lícules d'en Jack Sparrow. Calypso és una senyora que surt també a la més antiga, una de les més antigues novel·les d'aventures marineres i de moltes altres coses que hi ha en el món, que és l'Odissea. Si nosaltres som capaços també de fer veure que el que estan ara mirant les novel·les de vampirs aquestes que eren de moda, passa el mateix. És a dir, per què el tema dels vampirs? Tot això ens pot dur a tantes coses. Per què ens pot dur? A la pel·lícula Nosferatu, ens pot dur en Dràcula de Bram Stoker, la novel·la, una de les primeres, no la primera, però també ens pot dur una pel·lícula d'en Polanski, o ens pot dur la llegenda del Compte Mal, que hi està d'alguna manera també relacionada, noble dolent, que castigava la gent i la matava i sortia el vespre i aquestes coses. Aleshores, això també pot ser una funció que tingui la biblioteca escolar. S'ha de posar en els nins a l'abast els antecedents, el que ells ara tenen, i ho tenen a través segurament d'altres mitjans.